Benvingudes, benvinguts en aquesta sessió que fèiem en el marc de l'Any Internacional de la Fruita i la Verdura i les Verdures, organitzada pel Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural i l'Agència de Salut Pública de Catalunya del Departament de Salut. Comptem amb la col·laboració de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, l'IRTA, l'Associació de Productors de Fruita de Catalunya, AFROCAT, i el Gremi de Detallistes de fruites i verdures de la província de Barcelona. És una sessió monogràfica, aquesta vegada. El primer dels seminaris web d'aquest any internacional el vam dedicar a un tàndem, calçots i carxofes. Era una altra estació. Aquesta vegada els protagonistes són els préssecs, en totes les variants possibles. Una fruita d'aquelles que ens fan la boca aigua, que agafa un protagonisme indubtable en taules i mercats i que té una importància cabdal si la mesuram en superfície conreada, on les persones i empreses que s'hi dediquen aquí al país. En aquestes 2 horetes mirarem de tocar tots els pals, oberts, com sempre, a les preguntes, comentaris, suggeriments de les persones que ens seguiu en aquest streaming. Sabeu que teniu el chat on podeu fer-nos arribar les preguntes que vulgueu adreçar als participants. Anant per feina, ens dona la benvinguda en aquest seminari web Joan Gòdia, que és subdirector general d'Indústries i Qualitat Agroalimentària. Joan, bon dia. Hola, bon dia a tots i a totes. Benvinguts a aquesta segona webinar, com ja us explicava el Matías, que organitza tant el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, juntament amb el Departament de Salut, a través de l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Com també us diu el Matías, aquestes webinars les fem amb motiu de la declaració per part de la FAO de l'any 2021 com l'Any Internacional de Fruites i Verdures. També us he dit ell que és la segona. La primera va estar dedicada al calçot i a la carxofa i n'hi ha previstes fer durant 5 durant tot l'any. La propera, ja us l'anunciem, serà el mes de juliol sobre el tomàquet. L'objectiu d'aquesta declaració d'aquest any és, sobretot, sensibilitzar la importància que aquestes fruites i verdures tenen sobre la nutrició humana, sobretot sobre la seguretat alimentària, sobre la salut, i sobre, com us deia, sobre la sostenibilitat. I això passa per conscienciar a tothom dels beneficis nutricionals que tenen aquest consum, tant en la promoció de dietes i estil de vida saludables, equilibrades i diversificades. També un altre dels objectius d'aquest any internacional és reduir les pèrdues en el malbaratament. Ja sabeu que es tracta de productes peribles, doncs, i que es tracta de reduir al màxim les seves pèrdues. També, un altre dels objectius d'aquest any és donar la visibilitat als beneficis socials, econòmics i mediambientals que té aquest tipus de producció, de fruites i hortalisses, sobretot les que són estacionals i les de proximitat. I, finalment, un altre dels objectius d'aquest any, doncs, és incidir sobretot en suport en sistemes alimentaris que siguin sostenibles, tant en producció, com us he dit abans, en reducció del malbaratament i en la integració dels petits agricultors en totes les cadenes de producció i distribució. Estem amb la webinar del préssec. El préssec és una fruita reina de l'estiu. El préssec i les seves variants, que després ja us explicaran en la webinar com són el nectarina, el paraguaià i la platerina. És un conreu que sembla que té l'origen a la Xina, no? Fa uns 3.000 anys i que va ser introduït a la península Ibèrica a través dels romans. A la Xina, precisament, el préssec és un símbol de llarga vida i longevitat. Catalunya en som uns grans productors. L'any passat es van produir 342.000 tones. Imagineu-vos la quantitat que és. Si ho comparem amb la que es produeix a l'estat espanyol, a l'estat espanyol se'n produeix més o menys 1 milió de tones. I anem pel davant en producció a països com França i ens estem apropant a altres països com Itàlia, que tradicionalment estaven considerats com uns grans productors. Per què tenim aquesta quantitat de préssec? Doncs les característiques que tenim aquí a Catalunya, tant dels sòls com del clima, amb estius molt càlids, doncs que això fa que el préssec tingui una qualitat excepcional i que any rere any estem guanyant quotes d'exportació. Els països on exportem, doncs cada vegada compren més el préssec d'aquí, d'aquesta zona, doncs pel que us he dit, per la qualitat que té.
També, com us explicarà després des de l'IRTA, el préssec en els darrers 15 o 20 anys ha tingut una gran innovació varietal. Gairebé en aquest any s'han renovat la major part de les varietats per tal de tenir una millor oferta, evident, tenir més qualitat i que estiguin adaptades a les exigències dels consumidors, tant des de la producció fins a la distribució. No podem oblidar també una cosa molt important del préssec, no? També ens dona un plaer paisatgístic important, no? El fet de que és un arbre que primer floreix abans de treure les fulles transforma les plantacions en un mar rosa, no? En un mar rosa d'una bellesa espectacular i que us recomano que, si podeu, a l'època de floració ho aneu a visitar. De fet, alguns municipis ja han fet d'aquest conreu un atractiu turístic i durant l'època de floració doncs, es produeixen moltes visites de gens que volen veure, com us deia, aquest espectacle. Tampoc no voldria deixar d'esmentar que durant els darrers anys el sector productor ha sofert una important crisi de preus, sobretot després del veto rus. I això és un fet que no podríem consentir, no? De que pleguin agricultors amb produccions d'aquesta qualitat i d'aquestes característiques a Catalunya. Finalment, també us voldria anunciar que hem encetat, alguns de vosaltres ho haureu seguit des de la premsa, una sèrie de programes que es diuen Gràcies des de diferents zones de Catalunya. Aquest Gràcies des de vol ser un homenatge a la gent que han patit més durant aquesta pandèmia i ho hem centrat en el tema de les residències de la gent gran i vam començar ja a repartir, vam començar amb els cítrics, vam continuar amb els calçots, amb les carxofes, amb les cireres, amb el tomàquet, amb l'oli i la poma continuarem. I en mes de juliol volem fer aquest homenatge a través dels préssecs. O sigui que durant el mes de juliol elegirem una zona de Catalunya per fer-los presents per part dels productors, com us deia, aquest homenatge a la gent que han patit, especialment durant aquesta pandèmia. Res més. Jo voldria agrair a tothom que ha participat en l'organització i en la realització d'aquest webinar. Estic segur que tots aprendrem moltes coses en aquest webinar, i això amb l'objectiu de que puguem consumir més fruita, d'aquesta fruita de qualitat que us he dit abans, d'aquesta fruita de proximitat i que aquí a Catalunya som uns grans productors. Moltes gràcies i que vagi molt bé la webinar. Gràcies, Joan. No te'n vagis molt tan fora que després hauràs de tornar a entrar. Dèiem abans que tocaríem tots els pals i per començar farem un viatge a l'inici de tot, a l'origen. Quines característiques té el conreu de préssecs? Són tots arbres empeltats? Quan tarda un arbre a ser productiu? Quines plagues pateixen els presseguers? Són algunes de les coses que explica David Morreres, que és president de la cooperativa de Soses, el Segrià, en aquest vídeo que veureu ara. També hi veureu la Neus Teixidor, que és cap del programa de postcollita de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, l'IRTA, i coordinadora del programa FruitNet. A Catalunya es produeixen més de 280.000 tones de préssec en una superfície cultivada de gairebé 10.000 hectàrees, de les quals més del 86% les trobem a les comarques de Lleida. A Catalunya es produeixen més de 280.000 tones de préssec en una superfície cultivada de gairebé 10.000 hectàrees, de les quals més del 86% les trobem a les comarques de Lleida i en especial al Segrià. Per això, aquestes terres es tenyeixen de rosa a la primavera durant el període de la floració, de verd durant la campanya i de tons groguencs i marrons a la caiguda de la fulla. El préssec és una de les fruites que ens arriba a l'estiu i sota la mateixa espècie englobem els préssecs pròpiament dits, les pavies, de color groc i carn dura, les nectarines, els paraguaians o préssecs plans i les platerines.
Sí, el primer pas passa per produir el que seria el peu. Diguéssim, els nostres padrins el que feien era agafar l'os del préssec, el ficaven a terra i d'allí sortia un presseguer. Vale? Després, és a dir, te pot sortir la mateixa varietat del que seria l'os, o després damunt pots agafar, és a dir, una branqueta d'aquestes petites i es fa l'injert, li traus la fulla i a partir d'aquí creix la varietat que li fiques. És a dir, és un peu seleccionat que no té per què ser de l'os, sinó que és alguna selecció d'ametller, d'algun creuament, algun GF, és a dir, hi ha diferents tipus segons el sol que tenim. A partir d'aquí fem l'empel damunt i nosaltres doncs, bueno, el fiquem a la finca, pres en forma de T, el que seria el peu, vale? I després fas el que nosaltres li diem un escut. I això ho fiquem a dintre, perquè diguéssim Sant Germà. No? Després això se tapa amb un plàstic perquè no es produeix cap infecció i no respiro, i diguéssim que Sant Germà, no, el que seria la fusta nova amb el peu. És a dir, això normalment, habitualment, se deixa doncs, com a 15 dies, 3 setmanes, i després has de traure el que seria el plàstic, vale? Perquè diguéssim, ja està engermenat, engermenat tot, no? Tot és la mateixa peça. A partir d'aquí ja, és a dir, això habitualment se fa al setembre, i nosaltres després ja el que seria el desembre, gener, és a dir, se trau del viver i se fica a les finques. I el comencem a fer créixer. I és a dir, aquest període pot ser entre 3 i 4 anys, és a dir, per entrar en plena producció. És a dir, una plantació com aquesta, és a dir, per entrar en producció necessitem 3 anys i per entrar en plena producció uns 4. I després aquestes plantacions, habitualment, bueno, la seva vida útil, per dir-ho així, són entre 12 i 15 anys. No? Sí, aquí al camp, és a dir, el que tenim que fer és pujar a la plantació, no? Estar aquests 3 anys, no? Aquest període que els hem de cuidar com si fossin crios petits, no? Perquè això és molt delicadet, i el que tenim que fer és tindre un net, aplicar l'aigua, els adobs òptims, no? És a dir, perquè avui en dia el que es fa és ja analítiques de sòl, no? I fem les aportacions justes pel creixement òptim del que seria, en aquest cas, l'arbre. A banda d'aquí, és a dir, la fruita doncs, bueno, té diferents problemes, no? A diferents etapes. És a dir, aquí, a l'hivern, quan se fa l'esporga, que es provoca, no?, ferides a l'arbre, que és un moment que et pot entrar fongs, no?, a el que seria l'arbre, se fa tractaments amb coure. Després, una de les plagues, no?, complexes que tenim, doncs, és el tema del pugó, no?, que el presseguer, doncs, home, li té una afectació molt gran, no?, i que inclús, no, amb temes de fruita ecològica, doncs, té molta dificultat, el tema del pugó. I a partir d'aquí, és a dir, tot el que seria plagues més importants seria bàsicament el que seria grafolita i una altra plaga que tenim, que és l'anàrcia, que això ja se fa amb confusió sexual. Per tema d'antigelada, és a dir, a les finques que tenim aigua, amb recaspersió. És a dir, què fem? Amb la recaspersió el que provoquem és que la temperatura ambient, la temperatura de dintre de l'arbre, no ens baixi de 0 graus, perquè contínuament injectem aigua. El tema de la fruita ja sabem que és un tema saludable, cada vegada estem optimitzant més, és el tema del sabor, el tema de la frescor, és a dir, penseu que nosaltres, és a dir, jo sóc el president de la cooperativa de soses, a la cooperativa de soses és la nostra fruita, és a dir, s'entra avui, s'arrofreda, se fica a temperatura òptima per la seva conservació i a l'endemà se ven. És a dir, que tenim una frescura del 100%. Això què vol dir? És a dir, aquesta fruita manté, és a dir, tot el seu aliment, totes les seves vitamines, perquè està al punt òptim, és a dir, aquí no hi ha una pèrdua absolutament de res. És com si un se la menges recient collida de l'arbre. Per tant, hem de saber això, és a dir, que la seva pèrdua de sabor a vegades ve donada a que aquesta fruita doncs, fa massa dies que està a la càmera, no? Que està voltant i d'això. Per tant, la fruita, molt important, la fruita s'ha de consumir molt ràpid, perquè així manté tota la seva salubritat.
I evidentment, és a dir, el consum, és a dir, el que no té sentit és que consumim fruita de Sud-àfrica, perquè, és a dir, això que us estic dient, és a dir, és impossible. Per tant, és a dir, per tema del canvi climàtic i tot això, és a dir, hem de fer país. Consumim fruita de quilòmetre zero, si us plau. No té sentit que l'aneu a buscar lluny. No té sentit. Per tal que tota aquesta fruita que heu vist la es produeixi de la forma més sostenible i sana possible, aquest 2021 ja fa 10 anys que vam posar en marxa el programa FruitNet, impulsat des del Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya, l'IRTA i Afrucat. És un programa pioner perquè aglutina l'esforç d'experts del departament, de l'IRTA, de les universitats, el sector productiu i les empreses auxiliars per a integrar tots els esforços, tant públics com privats, en la protecció vegetal dels fruiters del nostre país. Treballem en préssec, però també en poma, pera i cítrics, i ens estructurem en tres pilars bàsics d'actuació. Un pla de recerca, per trobar alternatives i estratègies per al control de les plagues i malalties que ens van sorgint amb el temps, la validació en finques comercials de les estratègies proposades en col·laboració amb el sector productiu i, finalment, i com no pot ser I ara parlava la Neus Teixidor de l'IRTA d'aquesta campanya FruitNet, que és una campanya destinada als productors. Hi ha hagut altres campanyes. Ara volíem parlar de la iniciativa La teva fruita apadrina un arbre fruiter, que era va ser una iniciativa, una campanya destinada al consum. Era l'estiu del 2019. Es va dur a terme aquesta iniciativa en el marc de la campanya de promoció del consum de la fruita del Pla d'Acció de la Fruita Dolça de la Direcció General d'Alimentació, implementat aquest pla entre el 2018 i el 2020. Apadrina un arbre fruiter es va fer en col·laboració amb RAC1, la cadena de ràdio, i Afrucat, era el programa amb molt de gust de l'Emma Ixalà. I durant el mes de juny del 2019 es demanava a través del Facebook, de la xarxa social d'aquest programa, amb quines tres persones es voldria compartir la producció d'un arbre fruiter. Els guanyadors van poder escollir si volien apadrinar un presseguer, una perera o una pomera. Es van apadrinar un total de 18 arbres, 8 presseguers, amb una acció que es va fer dia 21 de juliol al Carràs, al Segrià, 5 pereres el 25 d'agost al Col·legi, al Segrià també, i les 5 pomeres varen ser el 15 de setembre, en aquest cas al Baix Empordà, a Jafra. El vídeo que veurem ara és de dia 21 de juliol al Carràs, on 8 premiats van anar amb les famílies i amb els amics a collir les nectarines de l'arbre que havien guanyat. Especial, tenim l'aigua i tenim la terra. I el producte més aquest. Vosaltres sou les famílies que vau guanyar el concurs i avui es tracta... Però aquesta també. A mi no l'he quedat a l'arbre. 38 o 39? Allà, i em va agafar dintre l'aigua. Hem de posar la caixa amb caribre. Hola, mama.
Nosaltres, això. A veure, posarem aquí les caixes. Doncs aquesta era la iniciativa a padrina un arbre fruiter amb aquesta jornada del 21 de juliol al Carràs. Això era el 2019. Ara anem a un altre costat. Després de veure aspectes sobre la producció i sobre la collita, ara parlarem d'aspectes nutricionals i consells pel consum de préssecs. Fem una connexió amb la seu de Frucat, l'Associació de Productors de Fruita de Catalunya, on ens tenen a punt uns tallers sobre aspectes nutricionals i consells pel consum d'aquesta fruita. Tenim allà l'Ariadna Guil-Garín, que és especialitzada en alimentació materno-infantil i familiar, i Marta Camí Codina, que és màster en trastorns de la conducta alimentària i obesitat. Les dues són nutricionistes i crec que ja les podem sentir i en no res també les podrem veure. Marta, Ariadna... Bones. Bon dia. Hola. Què tal? La càmera? Com? Aviam, la càmera. Un moment. Mireu, tenim totes bueno, tenim fruita de la família del préssec, préssec groc, préssec vermell, paraguaià, nectarina. Llavors, bueno, estem a la jornada del préssec. I mireu, al mercat... Quantes peces de fruita tenim? Podem trobar el préssec vermell, no sé si el veieu bé, és un préssec que es caracteritza perquè té la pell avellutada, és vermell a granatós de la fruita. Ara sí. Marta, Ariadna, no sé si és un problema comú a tots els assistents en aquest seminari web, però ara només em veuen a mi. Sí, comencem. No us veiem a vosaltres, no veiem ni préssecs grocs... El que veiem ara, són diferents varietats. Què tal? Ara us veiem. És que teníem la càmera desconnectada i no veiem res. Com deia, la característica ara veiem els préssecs, ara veiem tots els estris que teniu aquí. I la taula, la pulpa pot ser o groga o pot ser blanca, vale? Sí, sí. Llavors, que sapigueu que aquestes fruites les trobem al mercat ara a partir de juliol, juny-juliol, fins al setembre, d'acord? Després tindríem el préssec groc. El préssec groc que coneixem, que normalment és el que s'utilitza per fer conserva, a Espanya és l'únic país on es menja tan cru com en conserva. A Europa s'està començant a potenciar el menjar la fruita fresca, com és en el cas del préssec. Després tindríem la nectarina. La nectarina és molt similar al préssec vermell. Perdó, no he dit que el préssec groc, la polpa és groga. ¿Vale? El que us deia de la nectarina, la diferència que hi ha amb el préssec vermell és que la pell és fina, no és avellutada, i pot ser que el seu interior sigui blanquinós o groc també. I després tenim un altre tipus, que és el paraguaià o préssec pla, que és molt similar al préssec vermell, però és més achatat, i la seva pell també és avellutada, té aquest pèlet, i a l'interior és blanc. Aleshores, el paraguaià em sembla que és una fruita molt, molt nova, però veritablement fa molts anys que és al mercat i sempre serà dolç, d'acord? Llavors, la idea principal d'aquesta xerrada és perquè, com bé hem dit al principi, ens trobem, gràcies a la FAO, a l'any internacional de les fruites i de les verdures.
Vale? Llavors, una mica el que la FAO destinés aquest any en aquest grup d'aliments que nosaltres consumim és per potenciar el seu consum, però a la vegada que fer que aquest consum i aquesta alimentació saludable sigui sostenible i per evitar el malbaratament alimentari. D'acord? Llavors, ara la Marta us explicarà una mica el contingut nutricional de les fruites en general. La fruita és un aliment d'origen vegetal i és el fruit comestible tant d'arbres com plantes. Llavors, es recomana el seu consum de manera diària en qualsevol etapa de la vida perquè és un factor protector de malalties no transmissibles com seria l'obesitat, el sobrepès, etc. degut a l'alt contingut en vitamines i minerals que porta, l'alt contingut en aigua també, la fibra que ens ajuda a regular el trànsit intestinal, també els hidrats de carboni, que seria el sucre natural que conté aquesta fruita. Vale, en quant a reaccions, les recomanacions ens indiquen que hem de menjar 3 peces de fruita, com a mínim 3 peces de fruita al dia. Clar, tenim molta varietat de fruita, tenim fruites més grans, més petites. Una reacció seria, per exemple, un préssec. El préssec groc, així, grandet, seria una reacció. La nectarina també. Què passa amb fruites tipus el paraguaià? El paraguaià necessitaria un altre paraguaià per poder fer una reacció. Ens en volem menjar un? Perfecte, ens el podem menjar com a snack entre hores. D'acord? Però una reacció seria 2. En el cas de les cireres, que són fruites molt més petitetes, el que hauríem de fer és menjar entre unes 10-12 en funció de la mida, o els albercocs, que n'hauríem de menjar 2-3. I en el cas de les fruites, que són molt més grans de mida, com pot ser el meló o pot ser la síndria, el que es considera una reacció seria una tallada o dues, vale? En funció de si la fem molt, molt més ampla o menys. Llavors, les fruites tenen estacionalitat, és a dir, a cada estació trobarem diferents fruites. Per exemple, de juny a setembre trobem aquest tipus de fruita amb pinyol, que bueno, són característiques perquè són molt sucoses, i això vol dir que porten un alt contingut en aigua, que serà com un suport extra per hidratar-nos en aquests mesos de calor. Molt bé, llavors, a vegades no ens costa arribar a aquestes 3 peces de fruita al dia. Llavors, com a dietistes nutricionistes, el que volem fer és donar estratègies o explicar una mica estratègies i eines per poder potenciar aquest consum de fruita. Principalment, una de les coses interessants és tenir una fruitera, vale? Aquesta o la que sigui, al marbre de la cuina. Llavors, el que és interessant és anar a posar, o sigui, tenir-hi fruita, vale? En aquest cas, nosaltres hi posaríem la fruita de la que estem parlant, préssecs, nectarines, paraguaians, i el més important és tenir-ho al marbre, és a dir, tenir la fruita visible. D'aquesta manera, si comprem la fruita una mica verda, el fet d'estar a temperatura ambient ajudarà i favorirà a la seva maduració i que nosaltres la puguem menjar en el seu moment òptim. Vale? Llavors, el fet de tenir-la sempre a la vista farà que tinguem més ganes també de consumir-la. Un altre punt important és donar exemple. Si volem que els nostres petits o petites mengin fruita, el que hem de fer és nosaltres com a adults també menjar-ne. Sí? I no deixar d'oferir. Sempre tenir fruita a la vista, la podem deixar a la nevera tallada en recipients hermètics, més grans, més petits, sobretot si són de vidre, doncs millor. Heu de tenir en compte que les nectarines, els préssecs, són fruites que admeten molt bé el fet de que es puguin quedar tallades a la nevera. Vale? No es posen lletges, no s'oxiden, llavors ens les podem portar en una carmanyola, en el cas dels petits, per berenar, per esmorzar a l'escola, vale? I en el cas d'aquestes carmanyoles tenen inclús missatges, ja has menjat fruita avui, és una carmanyola que per exemple ha frucat en algunes de les seves intervencions, ha regalat als nens precisament per potenciar el consum de fruita en el moment del dia que es vulgui, vale? No només per esmorzar, sinó també per berenar, per postres. Si no la volem portar en un recipient, perquè el més important és evitar els embolcalls. Hauríem de comprar la fruita a granel, vale? I llavors, per evitar els embolcalls podem utilitzar també aquests embolcalls de roba per portar la fruita sempre a mà. No sé si ho veieu,
embolcall, per exemple, jo tinc una reacció de cireres, sí? Jo me l'emporto a la bossa i me l'emporto a la feina, ens la podem emportar a l'escola. D'aquesta manera també estem portant fruita d'una manera sostenible i evitant embolcalls i residus. Què més? Una altra manera de portar la fruita seria, bueno, de consumir-la, que ara la Marta ens explicarà, que la fruita és molt versàtil a la cuina, llavors ara la Marta ens explicarà on podem posar la fruita, perquè no només la podem menjar sencera com a tal. O sigui, la millor manera de menjar la fruita és menjar-te la peça sencera, però en cas que ens costi consumir fruita, el que podem fer és incloure els nostres plats, com per exemple seria les amanides, els batuts, també podrem fer pinxos de fruita, podem fer tipus gelat, ficar-los al congelador i consumir-los ben fresquets. També podem fer glaçonets, o sigui, ficar puré de fruita i ficar-ho al congelador i abans el vas d'aigua ens donaria aquest gust a fruita. També podem congelar la fruita, posar-ho al congelador i després triturar-la, seria un granissat natural. I també podem fer bombons, que ficarien xocolata, el més pura possible que sigui, del 85% mínim, la fruita i damunt un altre cop la xocolata i a la nevera o al congelador. I també podem fer, òbviament, postres amb fruita, ja que, com hem dit, la fruita conté un sucre natural i així seria el que li donaria aquest gust dolç als nostres postres sense afegir sucres. Molt bé. Llavors, nosaltres, com a nutricionistes, us volem fer tres exemples utilitzant el préssec groc. Us explicarem ara cada recepta que farem, utilitzant la nectarina i utilitzant el préssec pla. Que sapigueu que podreu trobar aquestes receptes en un material que segurament us enviaran, sinó també el podreu trobar a fruita.cat. Vale? És un material que també vam fer el curs passat en el programa, en les activitats que fem des d'Afrucat en el programa de consum de fruita a les escoles. I és un llibret en el que hi ha receptes molt fàcils de fer amb fruita de diferents estacions, vale? Perquè durant tot l'any puguin menjar fruita d'una manera divertida i que els nens puguin participar-hi a la cuina, perquè una de les coses més importants és que els nens entrin a la cuina. S'ha vist que si els nens es preparen... Ui, s'ha... Ens veieu? Sí, sí, us veiem. Aprofito que m'he obert el micròfon per dir-vos que les receptes ja les han compartides als arxius, ja els assistents, les assistents poden baixar-se aquestes receptes, estan a l'apartat d'arxius d'aquest webinar. Perfecte. Doncs com comentava, una de les coses que s'ha vist és que els nens els encanta manipular, treballar els aliments. Llavors, és una oportunitat que tenim de fer-los entrar a la cuina, despertar la seva creativitat i, en el cas d'aquest llibre, doncs, que puguin fer receptes amb fruita com a ingredient principal. Aleshores, nosaltres us presentarem tres receptes diferents. Començaríem per un batut, en el qual hi ficaríem iogurt natural, sense sucre afegit, i afegiríem paraguaians, en aquest cas hi ha tres paraguaians. Els paraguaians, com més madurs siguin, més dolces seran, tot i que són dolços, però com més madura és la fruita, més dolceta és. I afegirem, no sé si ho veieu bé, fruits secs, en aquest cas són avellanes. Vale? Doncs ara la Marta ho ficarà en una batedora. Són receptes molt fàcils que, sobretot, doncs ara que ve bueno, que ja tenim la calor aquí, són interessants de fer perquè també ens refresquen. El que no veiem és la batedora. Ens queda fora de la nostra visió. Deixa'm posar més gol de la batedora, que us hi ensenyo. I la batedora hi prepararà el... Veieu? El gol de la batedora... Al got de la batedora ja hem posat els tres ingredients, sí? Llavors ara la Marta ho triturarà tot. I
I ara posem dins de pla. Algo per tapar. Molt bé. Molt bé, una vegada ho tenim triturat, ho posaríem en el got, en una gerra, en el got que més ens agradi. En aquest cas nosaltres també hem volgut potenciar els pots de conserva perquè els hi podem donar un altre ús, i en aquest cas seria un ús com de got, d'acord? Ens ho podríem prendre així, no hi hauria problema. De fet, és la recepta que us volíem presentar, però com és líquid, també el podem presentar dins de motlles de gelat i portar-ho al congelador. D'aquesta manera, aquests són uns tipus calipos, els polos de gel, i d'aquesta manera tindríem un gelat supersaludable, fet amb una base làctea, sense sucre afegit, i l'aportació greixosa li donaria també el fruit sec, i tindríem com a punt dolç el sucre propi de la fruita. Vale? Això seria una de les receptes que també tingueu en compte, que ho podeu ficar al congelador i convertir-ho en gelat. Una altra seria una torrada. Hem de ser conscients que la fruita, tot i que la millor manera de menjar-la és neta i sencera, mossegades, també la podem incloure en torrades. Sí, ho veiem perfectament. Vale? Aleshores, ens quedarem amb una llesca de pa. No sé si ho veieu. Sí que ho veieu. Aquí tenim mató, d'acord? Sí, aquí tenim mató. El mató és un tipus de formatge. El que podem fer per fer els formatges una miqueta més especials és afegir-hi, en aquest cas hi ha canyella, també li podem ficar vainilla o li podem ficar altres espècies. En aquest cas, com volem fer una torrada dolça, li afegirem un polsim de canyella, vale, al mató, i ho barrejarem. D'aquesta manera aconseguirem una crema, vale, especiada, que ens donarà un gust diferent. També per sortir una mica del que normalment puguem cuinar o preparar. Llavors, quan ho tinguem ben remenat i tinguem la canyella ben integrada, la idea és, amb l'ajuda d'un ganivet, untar-la al pa. Sí? En aquest cas, ja tenim la fruita neta i pelada, i el que faríem en la fruita amb la nectarina seria rentar-la i laminar-la. Vale? Perquè el que volem és... També hem de tenir en compte que mengem per la vista, llavors volem fer que els nostres plats siguin atractius. Volem que quedi bonic. Vale? Llavors ja tenim una bona base d'aquesta crema, com veieu. Sí? La veieu? I la idea seria repartir la nectarina laminada per la superfície de la torrada. Veieu? D'aquesta manera la podríem deixar així. Si li volem donar un altre toc, el que podem fer és utilitzar la xocolata, com més, com ha dit la Marta abans, com més fosca millor, vale? En aquest cas seria una xocolata del 85-90%, i podríem posar-la així per sobre. D'aquesta manera tindríem un esmorzar, un berenar, un mig matí, perfecte, saludable, vale? I que visualment és molt atractiu. I possiblement als nens, que si l'han fet ells, doncs els hi vingui ganes de menjar. I la darrera recepta que us volíem presentar és un tàrtar, vale? En el qual hi haurà una part proteica, que serien els llagostins. Ho podem fer amb tonyina, ho podem fer amb salmó.
Sí, amb qualsevol aliment proteic que ens agradi. Creiem que és una recepta molt divertida per l'estiu, perquè ens la podem menjar freda. Aleshores, tenim com a fruita protagonista tenim el préssec, groc. Sí? Llavors el que faríem una base. Ho farem en aquest motlle perquè la idea és que ens quedi, el tàrtar sempre ha de quedar amb capes, d'acord? Llavors el préssec seria la base, el ficarem l'últim. Ficarem els llagostins a dalt de tot. Els llagostins estan bullits, que els podem comprar així, els podem comprar congelats, els podem comprar frescos, i si no podem utilitzar, com us dic, altres fonts proteiques com seria la tonyina, el salmó, el salmó fumat. Després hi posaríem l'alvocat, que ja el tenim tallat, i li hem ficat un raig de llimona. ¿Vale? El que hem aconseguit així és que l'alvocat no se'ns oxidi tan fàcilment, ¿vale? Perquè li hem aplicat, diguéssim, vitamina C, sí? amb el suc de la llimona. Doncs ara ficaríem l'alvocat a la segona capa. Hauríem de fer una mica fer pressió perquè volem que ens quedi. Volem que ens quedi el més apretat, exacte, compacte. Veieu? En aquest cas no ens hi caldria afegir oli perquè l'alvocat ja ens donaria aquesta part greixosa, aquest greix, que tot i que hi tenim una mica de fòbia al greix, les nostres cèl·lules el necessiten. I per últim ficaria el préssec a la base. És una recepta molt fresca, perquè això ho mantindríem a la nevera fins al moment de consumir-la. Aviam si el desmuntes, el desmotlles. Això és la idea. Si surt bé, és que... Ui. Més o menys, mirem on si toca la pantalla que s'enfosqueix. Més o menys la idea seria que ens pogués sortir així. Ho hem fet amb aquest tipus de bol perquè tots tenim un bol a casa. Hi ha motlles, passa'm aquest motlle, tot i que és petit, però hi ha motlles, els típics per fer galetes casolanes. Ariadna, aquest bol seria una ració? Seria una aquest bol gran, seria una ració de tàrtar? Si no tenim aquest tipus de motlles, per això és una miqueta més gran. En un bol, perquè tots tenim bols a casa que ens puguin servir per fer la... Sí. Sí, bueno, de fet, ens ha quedat una miqueteta de préssec. Veieu el préssec que ens ha quedat? Vale? Seria part del préssec. Vale? O sigui, diguéssim que aquí tindríem la meitat del préssec. Però hem de tenir en compte que hem fet una mostra. Podem ficar-hi un préssec perfectament. I si no, això podria ser un... Com hi ha més aliments, ¿vale? Podríem fer que això fos una la resta del préssec. L'acompanyaríem de pa, de carboni, inclús per postres ens podríem menjar No, deia que de postres podríem menjar-nos la resta del préssec. No t'hem sentit. Exacte, sí. Sí. Llavors, la nostra intervenció ja l'acabaríem aquí amb aquestes tres idees. Al llibre poden trobar aquestes idees i moltes més. Vale? I la nostra missió com a nutricionistes és fomentar molt bé, el consum gràcies, de fruita de la població. Marta i Ariadna. Després ens en veiem adults, a la taula rodona al final d'aquesta sessió. Ens heu fet tres receptes, un batut, una torrada
i un tàrtar. Els tres es podrien menjar perfectament ara a mig matí, no? Molt bé. Anem... Digues, digues. Si volguéssim, sí. Molt bé. Doncs, si us Si sembla, el... passem ara al... Clar, Després que ens el pa retrobem afegit una a la miqueta de taula pa i rodona, una passem ara a amanida. l'espai del consumidor. Hem passat per l'espai de producció, hem vist l'elaboració ara de receptes amb fruita. Anem a l'espai del consumidor. Intentem esbrinar què és el que valorem quan som a la parada del mercat i volem comprar uns préssecs. Tenim el testimoni d'una noia, d'una consumidora, la Xènia Juncà, que ens explica què és el que té més en compte. I acte seguit, la doctora Gemma Chavarría, que és investigadora postcollita de l'IRTA, ens parlarà de les diferències entre les varietals dels préssecs, des de l'aparença, les textures, els sabors, i com hem arribat a tenir aquestes varietals, aquestes característiques al llarg dels últims anys. Hola, bon dia a tots i totes. Doncs jo ara us parlaré del meu punt de vista com a consumidora, dels factors que tinc en compte a l'hora de comprar un préssec. Penso que n'hi ha varis i potser alguns seran més importants que d'altres, però bueno, primer de tot penso que el preu és un factor important. També penso que depèn de la persona i de la situació de cada persona. Jo, sent una persona jove, que vaig a la universitat i entre altres coses, sí que és un factor que valoro, no només amb els préssecs, sinó quan vaig a comprar en general. Però el que sí que m'he fixat, per exemple, quan vaig a comprar amb els meus pares, que per ells no és un factor molt important, sinó que ells valoren més la qualitat ni que això suposi un preu més elevat. Per altra banda, també valoro molt, i penso que és molt important, la informació que tinc abans de comprar aquest préssec. Saber d'on ve, si és ecològic o no, la varietat, entre altres coses. Tenir informació abans de comprar-lo. La proximitat, per exemple, és un dels factors que valoro més. Jo, si veig que hi ha una fruita que ve de molt lluny, ja no la compro perquè penso que la proximitat aporta molt. Que és pròxim vol dir que també és de temporada, i la proximitat i de temporada també comporta que tindrà més gust, serà molt més saborós. Això penso que és molt important, i per això la proximitat potser és el primer que em fixo quan vaig a comprar un préssec. Llavors, si és ecològic o no, ho trobo un fet important, ja que voldrà dir que no tenen pesticides i que és més saludable, però jo sincerament no ho tinc molt en compte, perquè sovint que sigui ecològic sovint també va relacionat amb el preu, llavors no sempre ho tinc en compte. Llavors també penso que és molt important l'aspecte, ja que ja pot tenir tots els factors que he dit anteriorment, que tingui un bon preu, que sigui de proximitat i ecològic, però si pels ulls ja no m'entra, ja no l'acabaré comprant. Per tant, l'aspecte també penso que és molt important, i també va molt relacionat amb la proximitat, ja que si ve de prop no haurà rebut tants cops en el transport, entre altres coses. I per tant, bàsicament són aquests factors: el preu, la proximitat i l'aspecte són els factors que jo tinc en compte a l'hora de consumir i de comprar un préssec.
Gràcies, Gemma. Després ens retrobem també al debat, a l'espai de preguntes i respostes que els assistents ja poden anar escrivint a través del chat que està habilitat en aquesta plataforma de seminaris en streaming. Ara anem fins al mercat, precisament, en concret al Mercat de la Llibertat, a Gràcia, a Barcelona, on la fruitera Anna Mora, del Gremi Provincial de Detallistes de Fruites i Hortalisses de Barcelona, ens recorda, les claus de l'etiquetatge de la fruita. Hola a tots, sóc l'Anna Mora, propietària de l'empresa Fruites i Verdures Germans Mora del Mercat de la Llibertat. La nostra empresa és un negoci familiar que ha anat passant de pares a fills, sent la nostra la cinquena generació de fruiters. Així doncs, podem dir que portem tota la vida en aquest sector. Bé, fet aquesta petita introducció, us voldria parlar de l'etiquetatge de la fruita i la verdura en els punts de venda. En primer lloc, fer-vos un petit resum del que ens marca la normativa a l'hora d'etiquetar un producte de fruita i verdura. Tenim dos tipus de normativa, la normativa general i la normativa específica. La normativa general l'haurà de complir qualsevol producte que tinguem en el punt de venda, mentre que la normativa específica només cal que es posi en algun producte en concret. En la normativa general haurem d'especificar primer de tot el nom del producte, haurem de posar el preu si és per quilo o per peça, i a l'origen o la procedència del producte. Mentre que a l'específica, a més, també haurem de detallar la varietat del producte, la seva categoria i el calibre. Aprofitant que ara comencem amb la temporada de tota la fruita de pinyol, us posaré l'exemple de com etiquetar el préssec. El préssec és un producte que entra dintre de les dues categories. Això vol dir que en el seu cartell haurem d'especificar tota la informació. Haurem de posar el nom del producte, el preu per quilo o peça, en aquest cas normalment serà el preu per quilo, l'origen, la varietat, la categoria i el seu calibre. Així, d'aquesta manera, estarem donant al consumidor tota la informació tal com ens marca la normativa. El fet d'anar a comprar la fruita i la verdura al mercat o a una fruiteria de proximitat, el consumidor gaudeix també de rebre tota aquesta informació de la mà directa del venedor. És l'avantatge que té anar a comprar la fruita al vostre establiment de confiança. De fet, des del nostre gremi de detallistes de fruites i verdures sempre defensem el mateix. Els fruiters professionals som els prescriptors de la fruita de qualitat i sempre garantim que el consumidor rebi tota la correcta informació. I perquè això sigui així, recordar-vos que el nostre gremi ha col·laborat en l'elaboració d'una guia de qualitat i bones pràctiques en la manipulació i la conservació de la fruita i la verdura en els punts de venda. Aquesta guia, que en breu es farà oficial la seva presentació, servirà per garantir al consumidor la bona manipulació i conservació de la fruita i la verdura en els punts de venda
i alhora fer ferma la seva confiança en els establiments habituals. Moltes gràcies a tots. Esperem que us hagi estat útil tota aquesta informació. Gràcies. Doncs amb aquesta informació sobre l'etiquetatge de la fruita al punt de venda, arribam a l'espai de debat, de preguntes i respostes, en el qual, a part de la Gemma Echeverria, aquí ja hem vist al llarg d'aquesta sessió l'Ariadna Güil i la Marta Camí, de Frucat, la Gemma Echeverria de l'IRTA. També hi haurà Tino Mora, del Gremi Provincial de Detallistes de Fruites i Hortalisses de Barcelona. Us demano si poguéssiu connectar-vos les càmeres i així ens veurem tots les cares. Gràcies, Gemma. Jo, en aquest inici del debat o de la sessió de preguntes i respostes, també entrarà el Joan Gòdia, que recollirà també les preguntes que han anat fent els assistents al xat. Jo volia introduir una qüestió, no?, que m'ha cridat l'atenció de la exposició de la Gemma. Gemma, has parlat molt o has centrat molt en el color, en el color d'aquestes fruites, no? I que aconseguir aquest color llampant, aquest vermell intens, té un preu. Imagino que, i lligant-ho també amb la intervenció que ha fet la Xènia, la consumidora, deia que li entra per la vista, imagino que això des dels punts de venda també ho veieu, deu ser una reclamació, no?, que entri per la vista, que el color és important i també suposo que si aquest color té un preu és perquè aquest preu s'acaba pagant al punt de venda, no?, que és la demanda el que comanda, oi? Sí, jo crec que... Gemma, bueno, sí. Jo estic segura que és que la fruita en general, els préssecs i les nectarines colorejades són molt més atractives i que s'ha millorat i que això és important. Ara també ens estem focalitzant en altres coses, en altres aspectes, però que ens hem centrat molt en el color, en el calibre, en que fos maco, en que tingués molt bona aparença, i jo no estic en contra de la coloració, justament el contrari. L'únic que penso jo que és veritat i que ha dificultat una mica a nivell de producció, el poder determinar quina és la data òptima de recol·lecció i que, per tant, molts cops, com que ja té color i que té calibre d'una manera bastant anticipada, aquests fruits, doncs els hem recol·lectat i això no vol dir que estiguin en l'estat òptim de maduresa, sinó que potser, i sobretot pensant, com us comentava, en el mercat interior o més de proximitat, podem anar una mica més enllà, podem deixar-los una mica més a l'arbre, que agafin, a part de color i calibre que ja tenen, que agafin també dolçor, que agafin més aroma i que, per tant, puguem anar a fruits més sabrosos, més dolços, inclús potser algo menys dolços, que és una de les queixes que també té el consumidor, no tan dolços, que siguin capaços inclús de madurar a nivell de casa, de l'hogar, no? Que molts cops estan tan immadurs que inclús, tot i que són fruits que poden madurar fora de l'arbre, s'han recol·lectat tan immadurs que inclús a casa són incapaços de madurar. Vale? Això ja és extrems, vull dir, exagerat també per posar una mica la vista als extrems. No dic per a res que això sigui així, però que es podria donar el cas perquè el color dificulti aquesta determinació de l'estat de maduresa. Tino Mora, del Gremi Provincial de Detallistes de Fruites i Hortalisses. Bon dia. Des dels detallistes, suposo que aquesta deu ser una demanda, no?, que entri per la vista. Al final, sou la baula final que connecta tota aquesta cadena amb el consumidor.
No, el veiem, però el veiem congelat i no el sentim. Mentrestant, Marta i Ariadna, heu parlat que el préssec groc s'està començant a consumir cru a Europa. M'esteu dient que Sí. bàsicament el préssec groc es consumia en almívar? Sí. En conserva. Sí. Hi ha una pregunta precisament al xat al respecte. És el mateix un préssec des del punt de vista nutricional, un préssec en almívar o en conserva? O hi ha alguna conserva que pugui mantenir les propietats nutricionals d'una fruita com un préssec? Sempre que comprem conserva, ens hem de guiar, sempre hem de mirar l'etiqueta nutricional i que estigui al natural. D'acord? I hem de mirar el llistat dels ingredients que no hi hagi la paraula sucre, la paraula almívar, vale? El sucre es pot dir de moltes maneres diferents i és interessant sempre llegir l'etiquetatge per saber si un aliment és més saludable o una mica menys, no? I en el cas del préssec en almívar coincidim les dos que no és el mateix. Sempre que puguem hem de consumir la fruita fresca, si pot ser sencera, doncs molt millor amb la pell, perquè l'almívar no deixa de ser sucre. La pell també, en el cas dels préssecs, és poc popular la pell del préssec, oi? A l'hora de Sí. menjar-se-la. És molt poc popular perquè, com hem dit al principi, que té aquesta característica que és avellutat, té aquests pelets, normalment sol donar al·lèrgia, al·lèrgia cutània, aleshores, i a la gent pot ser que li faci una mica de cosa, no? Menjar-ho, llavors la pelem i ja està. Si no ens mengem el préssec amb pell, podem menjar la nectarina, altres fruites amb pell, la poma, la pera, que són fruites que les podem menjar amb pell perfectament i en el cas del paraguaià o del préssec groc la retirem i no passaria res. Simplement... Ara hi ha una pregunta precisament al voltant de la pell del préssec. Diu, en cultiu no ecològic, és segur consumir el préssec en pell? El cultiu ecològic Parla seria del no ecològic. un altre webinar, jo crec. Ja, però Ah, com? Del del no no ecològic. ecològic. M'imagino En un principi és segur, perquè hi ha una normativa Sí? que els productes que porten són les quantitats adequades perquè no ens afecti a l'organisme. En Vull dir que qualsevol si cas, s'ha de hem de recordar netejar. que quan abans de consumir qualsevol fruita amb pell, l'hem de rentar. Ben rentada. Exacte. Sí. Si em permeteu És segur. afegir aquí, perdona, Marta o Ariadna, dic, si em permeteu, m'agradaria afegir aquí que és cert que la pell és la que reté la major quantitat de residus dels fertilitzants o dels fitosanitaris que utilitzem, perdoneu. I, per tant, s'han de netejar molt bé si te'ls vols consumir amb pell, perquè, en general, com comentàveu vosaltres ara, quan te menges el fruit sencer, per suposat que, perquè si no, no estaria permès, que no superes mai el límit permès, no? De residu, però en la pell queden contingut gairebé el 90%, és a dir, que no passen. És a dir, si ho retires, és cert que la pell conté també molts aspectes nutricionals, molts antioxidants, sobretot les pells de fruita vermella, però en qualsevol cas s'hauria de netejar molt bé perquè sí que és cert la pregunta que et feien, que se queden adherits més residus que no passa la polpa i, per tant, doncs és més perillós si no és ecològica, sí. I en qualsevol cas també l'ecològica s'ha de netejar. Com s'ha de netejar una peça de fruita per poder dir que està ben neta? I hem d'aplicar algun tipus de detergent? En el cas dels préssecs i les nectarines, s'hi posa algun producte per sobre perquè brillin més? S'ha de treure? Com s'ha de netejar? Parlo jo? Perdoneu, Sisplau, sembla que ja que vulgueu has introduït el monopolitzar. tema tu. No, jo
Ja, jo de fet no ho sabia, de fet ho vaig esbrinar fa un parell de setmanes en una jornada que vaig anar, que ens van dir que sembla que és recomanable, suposo que serà pel pH i així, és recomanable rentar, pots rentar-ho sota l'aixeta i ja està, però és recomanable rentar-ho amb bicarbonat, barrejant aigua amb bicarbonat. Ara no recordo si era un gram per 100 mil·lilitres de bicarbonat o alguna cosa així. Suposo que el que fa és modificar el pH de la pell i, per tant, pots, diguéssim, com a netejar millor els possibles residus que Sí, en hagin qualsevol quedat. cas, em rectificarà si m'equivoco, el bicarbonat és innocu, oi? Al final? Sí. A part que l'únic que fas és banyar, diguéssim, netejar el fruit, tampoc no. Aviam, tenim missatges. Hem de dir que el Tino Mora, del Gremi Provincial de Tallistes de Fruites i Hortalisses, té problemes de connexió. Mirarem si pot connectar càmera i micro, em diuen, podrà entrar i el podrem veure. Hi ha altres preguntes. És el mateix prendre un suc de préssec que una fruita sencera? Darrerament estem sentint molts missatges que van al contrari, però vosaltres heu parlat no, no, d'una altra forma de consumir-lo, d'un batut. És el mateix consumir un batut de préssec que un préssec sencer? Entenc que el suc no, que el suc hem de dir que no, però i un batut? Bueno, un batut és millor perquè tritures tot, la polpa i tal, i llavors no perdem la major part de la fibra. Però el suc, al fer un suc, sí que estem perdent aquesta fibra que ens interessa consumir, que és la part important de la fruita, a part de vitamines i minerals, però que això no ho perdem. Per tant, sempre s'ha d'optar per fruita sencera i si ens costa molt consumir-la, doncs un batut també és una bona opció. Sí, serien els denominats com smoothies, que no deixa de ser un puré de fruita. Simplement és la Que la fruita xafes, sí. aixafada o triturada, perquè el que ens interessa de la fibra és que ens dona ens confereix sacietat, ens ajuda a saciar-nos. A part de regular el trànsit intestinal i altres beneficis, el fet de la fibra ens sacia. Al final hi ha un altre element dels smoothies i dels batuts, que és la base. O sigui, és una fruita triturada com el préssec, o com les maduixes, per exemple, que també es fan batuts, però hi ha d'haver una base que sol ser un suc, també. Llavors estem afegint sucres, no? Exacte, sí. Digues, digues. No, hem de pensar que quan traiem la fibra, el que fem és que el sucre es quede més És clar. concentrat. Això ho hem de tenir Ens sempre clar. recorden, per cert, el referent de la pell, que la pell de les fruites que es poden menjar senceres, sols cal netejar-la bé amb aigua abundant, segons ens indiquen des de l'Agència de Seguretat Alimentària de Catalunya, l'ACSA. També s'han de netejar les de producció ecològica perquè venen d'un entorn agrari en què no tot es pot menjar, diguem, es pot ingerir. Normalment, a les fruiteres ja es renta la fruita, però és convenient que, clar, ha passat per moltes mans, diguéssim, i sempre és convenient que quan arribi a casa la fruita quedi ben neta. Ens pregunten per un mite que està relativament estès al voltant de la nutrició i de la digestibilitat. Diuen, és cert que la fruita cal menjar-la abans dels àpats perquè si no, no la digereixes bé? Ves tu? Doncs no, nosaltres sempre diem que l'ordre del factor no altera el producte, és a dir, el més important és que mengem fruita, ja sigui abans, sigui després a les postres o a mig matí, l'important és que mengem fruita, la digestió la farem igual. Ni fermenten ni no aquests mites que hi ha al voltant del sucre de la fruita,
Tot fermenta al final, qualsevol hidrat de carboni, les nostres bactèries, les bactèries que tenim al tub digestiu s'alimenten en part d'aquest sucre que li proporcionen els aliments. Per tant, no, hem de consumir fruites, sí. Molt bé. M'agradaria introduir un altre aspecte al voltant dels préssecs i de la fruita en general, però en aquest cas dels préssecs, perquè l'ha introduït també la Gemma a la seva presentació, i m'agradaria tenir el contrapunt dels detallistes. Sé que s'estan barallant amb la connexió del Tino Mora, que sembla que està dins del webinar, però que no el veiem ni el sentim. Però vaja, aviam si en traiem l'entrellat. La qüestió de la dolçor. Quan et venen la fruita, una de les característiques que et diuen a les parades del mercat, els mateixos detallistes, compra aquesta que és molt dolceta. I la Gemma, de fet, a la seva presentació explicava que un 70%, un 72%, em sembla que has dit, dels panellistes, s'estimaven més una nectarina. Eren nectarines, oi, Gemma? Una nectarina que fos dolça, que no pas que fos àcida. Nectarines i préssecs. Nectarines i préssecs. Sí, clar, hi havia de tot. Hi ha més coses més enllà de la dolçor d'una peça de fruita. Hi ha molts matisos, i de fet, la Gemma ho ha dit en un moment de la seva presentació, diu: la percepció no depèn d'un únic atribut, el que passa és que de la fruita, i de la fruita, d'aquest tipus de fruita en concret, en destaquem la dolçor. No estem distorsionant la riquesa que acaba tenint un producte com és un préssec o una nectarina o el paraguaià, que són... que quan estan ben collits, ben conreats, són explosions de sabor que no se poden reduir només a la dolçor. Sembla que estem venent caramels en lloc de fruita. Sí, exacte. Jo crec que més que distorsionant, no sé si el Tino pot parlar, si pot parlar jo callo. Exacte. No és que distorsionem, però sí estem focalitzant massa a la qualitat d'aquell préssec o d'aquella nectarina amb un únic atribut, i hi ha moltíssimes més coses o característiques que fan que un consumidor prefereixi un fruit i un altre. És a dir, jo crec que és molt important l'aroma. L'aroma és superimportant. Tu pots menjar un préssec que sigui dolç però que no sigui aromàtic, semblarà que estàs menjant aigua amb sucre. I també és molt important la textura que té. Hi haurà gent que la preferirà preferiré els fruits més crocants i més ferms, i d'altres, com per exemple jo, que els preferim més tous, més fundents, més sucosos, o sigui que per a gustos colores, que en diuen. Des de les nutricionistes de Frucot, teniu alguna opinió al respecte? Sembla, és això, no? També ho ha dit la Gemma ara, l'aroma, l'olor de les fruites. Jo tenia un company que és mig pagès, restaurador i, a més, divulgador, que deia: quan aneu a comprar el que sigui, compreu-lo a cegues, amb el nas. El que passa és que queda molt malament anar i olorar, i més ara amb mascareta, no? I olorar la fruita. Et poden mirar molt malament. Però vaja, si ens guiem pel nas, és un control de qualitat brutal, no? És molt important el sentit. Posar tots els nostres sentits actius quan comprem, bueno, quan estem davant del menjar i quan estem davant de les fruites, que són, com diu la Gemma, tan aromàtiques, doncs és que ja ens desperten la gana, pràcticament. Ja només amb l'olor ja ens salivem. Sí. És igual, una altra pregunta de dins de la de dins de del chat. És igual el sucre que contenen les fruites que el sucre refinat o el sucre blanc? I jo afegeixo: és igual el sucre refinat o el sucre blanc que el sucre panela, que el sucre morè? No. A veure, és igual. El sucre que contenen les fruites és natural, i aquest sucre el necessitem consumir cada dia perquè
Bueno, és com l'aliment del nostre cervell i al final pues, és necessari. Ens en dona ens energia. dona energia. En canvi, el sucre refinat, sucre blanc, el sucre que trobem ocular als productes, és a dir, els que afegeixen a la indústria, aquest sucre ja no és necessari, perquè ja és el que bueno, pues, a la llarga, clar, i ens pot provocar pues, diferents tipus de malalties, etc. No tenen res a veure. Un sucre, el natural, el propi de la fruita, s'ha de consumir de manera diària, obligatori, bueno, com aquell que diu. En canvi, recomanat. En canvi, l'altre, ocasional. Molt bé. I una altra pregunta al respecte. Perquè hi ha fruites que no puguin menjar els infants o la gent gran? Algun grup de població específic? Els infants hem de tenir en compte que a partir dels 6 mesos, que és quan s'inicia l'alimentació complementària, poden menjar qualsevol tipus de fruita. Qualsevol és qualsevol. Només l'hem d'adaptar a la mida o la textura. ¿Vale? En el cas, depèn de com vulguem portar aquesta alimentació complementària, si amb triturats o amb l'autogestió, amb trossets. I passant per les diferents etapes de la vida, qualsevol persona pot menjar totes les fruites que vulgui, o sigui, la que més els agradi. Només, que no sé si ho hem comentat abans a la nostra ponència, hauríem de restringir les fruites si tenim alguna al·lèrgia en alguna fruita en concret o si ens han diagnosticat d'intolerància a la fructosa i al sorbitol. Mm. La fructosa hem de recordar que és el sucre natural de la fruita, però ho hem d'eliminar de manera transitòria, és a dir, ho eliminem i llavors observem, a poc, ho anem introduint, quina és la tolerància que nosaltres o que cada individu pot tindre a la fructosa. En aquest cas, cadascú serà diferent. Hi ha fruites que solen sentar millor perquè tenen més baixa quantitat de fructosa i la proporció amb el sorbitol i altres sucres, n'hi ha que senten millor ni a que senten pitjor. Llavors, és una mica d'adaptació, però només en el cas de tenir intolerància a la fructosa i sorbitol o al·lèrgia en alguna fruita en concret. La resta poden menjar fruita i és com ara menjar fruita. Ariadna i Marta, ara me vaig a l'altre costat. Darrerament, el que sentim quan parlem de fruita, diem, com a mínim, això que dèieu, dues, tres peces, cinc al dia, que és la recomanació estàndard, o la que tenim tots al cap, la maneta. Però anem més enllà, diem fruita a demanda. O sigui, la fruita, pots menjar-ne tanta com vulguis. On és el límit? Bueno, el límit, com a mínim, és que com a mínim és tres no, peces de fruita per al dia. Per sobre, no, aleshores, no parlo, sí que és veritat no, el límit que... per sota ja el tenim clar. El límit per sobre, des del punt de vista dietètic, nutricional... A veure, és com tots els aliments. Cap aliment en excés acabarà sent beneficiós, però perquè si tu consumeixes molt d'un aliment, al final desplaces altres tipus d'aliments. Per tant, sempre equilibrar. Tampoc menjar-te 15 fruites al dia, 15 peces de fruita al dia, però tampoc menjar-ne una. És sempre buscar una mica... Clar, tenim que tenir en compte que la fruita és rica en hidrat de carboni, és a dir, ens donarà energia, però no té greix, té poques calories i a part no té proteïna. Llavors, la nostra alimentació no la podem basar només en fruites, tot i que és cert que a l'estiu ens apeteix molt, precisament perquè el que hem comentat que ens hidrata, ens ajuda a hidratar-nos, però hem de portar una alimentació saludable es basa en una alimentació variada en la que puguem menjar proteïnes, hidrats de carboni, verdures, fruites, llegums. Per tant, podem menjar la quantitat que vulguem, no? Però tampoc sense basar només la nostra alimentació en un grup d'aliments. D'acord. Hi ha un comentari, un matís sobre l'etiquetatge de préssecs i nectarines. Diu que la norma específica o la norma específica de comercialització obliga a indicar el color de la polpa, la indicació del nom de la varietat
És voluntària, és el comentari que ens fan aquí al chat. Queda dit, doncs. Per què una altra pregunta. Per què s'ofereix tan poca fruita als menús dels restaurants? M'imagino que és una qüestió de demanda i també de la naturalesa pròpia de la fruita, no? que és perible, que no es pot guardar molt d'un dia per l'altre o d'un... No? Quina opinió teniu al respecte? Sí, vosaltres, nosaltres... Gemma, Marta, Ariadna... Jo crec que hauria d'estar sempre als menús. És que per nosaltres els menús haurien de canviar molt de la restauració. Partim de la base que hi ha poca oferta saludable moltes vegades, no? I sempre les postres és com a que tirem més per productes dolços, preparacions dolces, els làctics també sempre hi estan presents, i per què no hi ha d'estar la fruita, no? I de fet, també aquí entraríem, no sé, per què no podem tenir una poma o podem tenir una pera tal qual? És que no necessitem ni menjar-la, per exemple, el préssec, no?, que estem parlant. No em donis un préssec en almívar, vull un préssec natural, no?, per postres. Okay. I després és el que hem dit, que tampoc és obligatori menjar-ho per postres. Es recomana menjar tres peces de fruita al dia, fica-les quan tu vulguis. Però sí que és veritat que la restauració és un altre punt a tractar. Jo també coincideixo amb vosaltres que és una pena que no estigui a la restauració, als postres, que s'ofereixi poca fruita i molts cops de baixa qualitat. Crec que és una pena perquè en realitat sí que és veritat que si tu vas molt de tant en tant a la restauració, a menjar fora, potser sí que és cert que t'apeteix algo dolç perquè no és lo habitual, la fruita la pots menjar més a casa, però per gent que menja diàriament fora, és una pena que no puguin tenir al seu abast fruita de qualitat i sobretot en la nostra zona, on és una de les principals zones productores de fruita dolça a nivell estatal, a nivell nacional. Sí que és cert també que molts restauradors ja estan posant una mica d'èmfasi en el tema de la fruita, no solament donant-la com a fruita fresca, sinó treballant postres amb fruita, que també és una manera de consumir-la, potser diferent, i que, bueno, sí que és veritat que nutricionalment no és exactament el mateix, però penso que és millor això que no incloure de cap manera. Al final, des del punt sí, de vista... Ja no només és la resta. Disculpa, al final, des del punt de vista no. Nutricional, utilitzar fruita per les postres pot arribar a ser trampós, no? Perquè, per exemple, sí. Penso en la clàssica tatén de poma, que, o sigui, el consumidor d'una tatent sí. De poma no pot estar pensant que s'està menjant una poma, perquè darrere la poma hi ha sucre afegit, mantega i vagi sí, la base, sí, no? Sí. I si són elaboracions més simples, també hi pot haver tant sucres afegits com altres productes també, que no també. Són... Que és una mica un autoengany, no? Demanar un postre amb fruita perquè així menjo fruita. Bo, no ho sé. No sé què en penseu, a les nutricionistes. No equivaldria. Un postre amb fruita sí. A una peça de fruita no equival. Això no vol dir que no s'hagin de fer. Però jo l'únic que volia... Exacte. En podem fer... Aquí la qüestió és que hem de ser conscients del que ens estem menjant. M'estic menjant una poma o m'estic menjant un pastís amb poma? No? Me'l puc menjar perfectament, el pastís amb poma. Simplement he de ser conscient que no equival a una poma sencera. No? I el que jo volia apuntar també, que no solament és la restauració, sinó en els menús escolars, a les escoles, moltes vegades les postres pot ser que sigui fruita, però també hi ha molts làctics amb sabor a fruita. Aleshores, realment, tampoc tenen fruita aquests làctics, no? Són saboritzants i són sucres.
Doncs és tant és restauració com residències, com menjadors escolars, tot i que es fa una gran feina amb les activitats de promoció del consum de fruita i el pla de consum de fruita a les escoles, però no és suficient, perquè després a l'hora del menjador també s'hi hauria de notar. Respecte al consum de fruites, la Gemma Salvador, dietista nutricionista de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, del Departament de Salut, explica que el nostre consum de fruites, segons l'ESCA, l'Enquesta de Salut de Catalunya, està molt per sota de les recomanacions de tots els grups d'edat, en especial, precisament, ara t'hi referies, entre els més joves, que de mitjana consumeixen menys de dues racions al dia, o sigui, està en 1,7 racions al dia quan la recomanació mínima, com explicàveu, és de 3. I al respecte del consum, del màxim de consum que formulava jo, diu que no hi ha dades que indiquin l'aparició de trastorns directament atribuïbles a un consum excessiu de fruita, ni tan sols en processos d'obesitat. Vull dir això diríem que dona suport a la idea del consum a demanda, no? Si algú, fins que n'hi hagi o fins que, mentre no faci mal, com dèieu, al final, equilibrar la dieta exacte, és feina d'altres sí, aspectes. Sí, sí. No, tot dintre d'una normalitat. No, jo estic completament d'acord amb la Gemma que en excés no hauria de fer mal. Sí que és veritat el que diu la Marta i l'Ariadna, que pot, sempre i quan no desplaci a tres grups d'aliments. Però és cert que el consum, en el cas de préssecs, nectarines i paraguaians, el consum de préssecs ha davallat des de l'any 89, que estàvem a 8 quilos per persona i any. A 3 quilos per persona i any. És a dir... Ufa. I això per què, Gemma? Estem menjant... Per què? Perquè bueno, ha desplaçat, el consum ha estat desplaçat veritat... per altres fruites o és que ens hem tornat d'aquesta manera? Jo crec que hi ha una mica de tot. Hi ha una mica de tot. El consum ha estat desplaçat per altres fruits. El consum ha estat desplaçat també per altres tipus de postre a l'estiu, com gelats. Després també, alguna de les queixes o de les principals queixes dels consumidors de préssec, en aquest cas, comenten que els fruits estan massa ferms, massa durs, amb poc sabor, que tenen incapacitat, una mica ja ho comentava a la presentació, de madurar a la llar. I tot això, donat que competim amb altres espècies i amb altres tipus de postres, pues està, clar, està dificultant. Però jo comentava l'altre dia en una reunió que vam tenir que a l'estiu, que a Espanya, ara no perquè tenim estat amb el tema de la Covid, arribem a tenir 80 milions de turistes només donant un préssec a cada turista, imagina la quantitat de préssecs que podríem arribar a vendre. És a dir, que la promoció també és molt important, que fem fruita de qualitat, que la fem pensant en la proximitat, en el mercat interior. Vull dir, és que no ens caldria mirar tant cap a fora, exportar fora, que no dic que no s'hagi de fer, no ens caldria mirar tant cap a fora si poguéssim vendre aquesta fruita a tot el turisme que tenim a Catalunya, també. I aquí no hi ha... Catalunya més que... No pot ser contraproduent, un moment donat, vendre... exposar la fruita com a postre, confondre la fruita amb el postre, o sigui, que tu et mengis un postre no vol dir que et mengis una fruita, i que et mengis una fruita no vol dir que després no et puguis menjar un postre. No, exacte. Jo, bueno, no sé si és contraproduent, però jo estic completament d'acord amb tu que la fruita la pots menjar a mig matí, a mitja tarda, quan te donin la gana. En realitat és que no hi ha el que deia la Marta i l'Ariana, no hi ha un requeriment de que s'hagin de menjar abans perquè si no després te senten malament. Doncs cadascú pot tenir més intolerància o més el que sigui i potser li agrada més menjar-se'l abans o després, però no hi ha un estudi mèdic que indiqui que sigui contraindicat. I per tant, bueno, no sé si és dolent aconsellar o
o tenir-la en ment com a postre, però en realitat la podries menjar quan te donen la gana. És a dir, que jo trobo, per exemple, que inclús per anar a la platja te posen portar 3 o 4 peces de nectarina, si no vols pelar-la. És a dir, per què no? És super refrescant. Inclús és tan calenta, és refrescant. Tenim un altre comentari de la Gemma Salvador. Diuen, els menjadors escolars cal millorar la qualitat, varietat i grau de maduració de la fruita i també oferir la possibilitat que no hagin de ser peces senceres. El fet d'oferir sistemàticament peces senceres produeix molt malbaratament en l'entorn del menjador escolar. Es podrien fer pomes a quarts, meitats de peres... Això, diu, milloraria el grau d'acceptació. M'agradaria, Joan Gòdia, sé que havíem quedat que introduiries algunes de les preguntes. Ho dic perquè estem a 4 minuts d'acabar. Digues, digues, Joan. Bueno, Matías, jo crec que ha sortit moltíssimes de les coses. Ja no he intervingut perquè tota la varietat de preguntes ja ha anat. M'hauria sí. agradat fer algun altino, però veig que no hi és. Hem tingut problemes tècnics amb el Tino. Em sap greu perquè és una pota essencial de tot això, no? És al final el que té el contacte amb el consumidor final i el que pot donar-nos indicadors de com ho reben, de què és el que demana el consumidor. Jo per... Sí, sobretot preguntar-li de com podríem augmentar aquest consum, que la Gemma ja ha dit que ha baixat tant, no? Quina seria la manera d'augmentar aquest consum d'un producte que tenim de tanta qualitat a Catalunya i que en fem tants? És la qüestió, no?, aquesta, des del punt de vista del mercat on estan ells. Doncs ho has pogut donar alguna idea, però bé, ja li preguntarem i ja... En qualsevol cas, segur que hi haurà altres fòrums. La Gemma Salvador diu que la Gemma Echeverría té molta raó en la proposta d'oferir molt més fruita al turisme, fruita de qualitat i estacional present en la restauració, en les recepcions dels hotels, en les cases rurals, a prop de les platges, en lloc dels gelats, etc. Jo per acabar, m'agradaria fer-vos una pregunta. Jo crec que potser la Gemma seria la indicada per respondre-la. Quina és la millor manera de conservar aquesta fruita a casa? Perquè ara, normalment fora de la nevera, deim, no? Perquè la velocitat en què madura no va mai... no es fa malbé mai més aviat del que te l'acabes menjant, sobretot si no compres en grans quantitats. Però en dies com aquests que estem passant, és molt habitual portar mitja dotzena de préssecs o de qualsevol altra fruita, deixar-los a la cuina i l'endemà que n'hi hagi algun que ja li hagis de treure un tros com a mínim perquè s'hagi fet malbé. És adequat posar-los a la nevera? Sí. De fet, per allargar la vida útil o la vida comercial dels préssecs i les nectarines és aconsellable conservar-les a baixa temperatura. Sí que és veritat que la temperatura de nevera, si la deixéssim moltíssims dies, pot ser negatiu per certes varietats, però això si la deixéssim moltíssims dies es diferent de 2, 3, 4 setmanes. És a dir, que pel ús que en fem nosaltres a nivell de la llar, és indicat posar-los a la nevera si volem allargar o volem mantenir-los més temps. També depèn molt de la... una mica de les nostres preferències. A lo millor nosaltres preferim deixar-los fora. Jo, per exemple, si a la nevera agafo una bossa, que a lo millor tinc 20 o 30 nectarines, i les vaig traient, perquè a mi, per exemple, fredes i de nevera no m'agraden perquè les trobo que es percep menys el sabor, que són menys aromàtiques, són menys sabroses. Però jo les vaig traient un o dos dies abans, perquè a mi, com us he comentat, m'agraden més sucoses i faig per això. Però sí, per allargar la vida, nevera. Temperatura baixa, sempre. Bé, hem arribat a l'hora que ens havíem marcat per acabar aquesta sessió. Gràcies a totes les participants. Gemma, Marta, Ariadna, gràcies al Joan i a tots els... la vintena llarga d'assistents que han anat seguint aquesta sessió. Sabeu que queda enregistrada, queda penjada al web
de l'iniciativa del Dia Internacional del Departament. I vaja, ja ha anunciat el Joan Gòdia que n'hi haurà un altre. Esperem que tingui tant seguiment com aquest, com a mínim, i tanta vida. Moltes gràcies a tots i a totes, i fins a la pròxima. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu, merci. Adéu. Adéu. Adéu.